Hola, què tal? Dimarts 18 de juny, un nou dia i un nou infopodcast per informar-nos de les notícies més pròximes. Ens hi vols acompanyar? L'infopodcast del 9-9, amb Sílvia Pedret. Bé, i la pregunta que farem a Isaac Moreno just en començar és: quina relació té el cotxe elèctric amb el porc? Isaac, benvingut, què ens expliques? Hola, Sílvia. Doncs sí, segur que fins avui mai t'hauries fet aquesta pregunta, però n'hi ha una de relació i, a més, ara per ara fa mantenir, si més no, l'expectativa al sector porcí espanyol i, en conseqüència, al català i l'osonenc. I doncs, què ha passat? La setmana passada, dimecres, la Unió Europea va decidir a instàncies de França i Espanya i l'oposició d'altres països com Alemanya, Suècia o Hongria establir aranzels de fins al 38% a la importació de cotxes elèctrics xinesos. Per què? Perquè un cop desenvolupat el producte, els fabricants xinesos estan exportant en massa cotxes elèctrics i com que bona part de la manufacturació la tenen allà, tenen preus molt més competitius respecte als vehicles europeus. Per evitar un cas de competència deslleial, han optat per aquesta mesura. Home, això no deu haver agradat gaire a la indústria xinesa. No. De fet, diverses empreses del gegant asiàtic pressionen el seu govern perquè respongui amb la mateixa mesura. I és clar, què exporten França i Espanya cap allà? Doncs llet i porc. La setmana passada, un portaveu de comerç del govern xinès es limitava a dir que estaven oberts a atendre i investigar aquestes peticions antidúmping. I és en aquest punt que s'encenen totes les alarmes. És molt dependent el sector porcí català de la Xina? És depenent del mercat xinès, però no en exclusiva. Si posem el focus en els països, la Xina és el principal destí de les exportacions espanyoles, però des del sector s'afanyen a dir que el seu principal client és el mercat europeu. Per exemple, durant el primer trimestre d'aquest any es van exportar 132.000 tones de carn de porc a la Xina i poc més de 150.000 a França i Itàlia conjuntament. És més, les exportacions a la Xina d'aquest primer trimestre de l'any han caigut un 20% respecte a fa un any. Espanya a la Xina hi exporta principalment productes de poc valor afegit, com són els menuts i la triperia. En part, la Xina s'abasteix del Brasil i sempre poden fer homologacions exprés de més escorxadors del país sud-americà. I què hi diu el sector? Que calma, que ara mateix tot són especulacions i que, tot i que seria un cop dur, podrien fer front a una reducció de les vendes, ja que produeixen carn de qualitat com per abastir mercats molt més exigents, com és el japonès. Bé, canviem de qüestió perquè ha acabat un altre curs per als alumnes becats per la Fundació Impulsa, Isaac. Sí, ha estat el 9è any que aquesta fundació, creada per empresaris amb l'objectiu de treballar per la igualtat d'oportunitats, beca i acompanya joves en risc d'exclusió social. La setmana passada van tancar el curs a Osona. Quatre dades molt ràpides. Aquest curs a la comarca s'han becat 84 joves i ja són 218 des de 2015. Treballen també amb l'acompanyament de 53 mentors. Els joves alhora es comprometen a fer voluntariat. La Fundació Impulsa va néixer a Osona, però ja opera a 8 comarques. L'Infopodcast, el tema del dia i alguna cosa més. Una bona pregunta just abans de marxar. I avui, on anem? Doncs mira, una proposta refrescant. Avui us proposo anar a la piscina. Pensa que el cap de setmana ja han obert les primeres piscines a la comarca i les que no ho faran en els propers dies. Per tant, si teniu un moment, no dubteu anar a fer una capbussada. Isaac Moreno, moltes gràcies per la informació. Demà més Infopodcast, més informació. Adéu-siau. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.